la llengua. Estems de refredats i grips, per això en el programa d'avui acompanyarem en Carles Torres a comprar aspirines a la farmàcia. A més d'aspirines, en una farmàcia es poden comprar moltes altres coses per garantir la nostra salut física i mental. Els nostres concursants d'avui, però, hauran de demostrar, com sempre, la seva bona salut lingüística. I a la secció Noms de Lloc visitarem el dic més famós de les Pitiuses, un espai que ha patit fortes transformacions, però que segles després encara es diu Botafoc. Tot això i més en un programa que esperam que no us faci mal de cap. Ara que som a la tardor, els constipats i els grips comencen a regnar entre la població. Avui aprendrem a dir correctament els medicaments perquè tant nosaltres com la nostra llengua estiguem bons. Avui dia a les farmàcies es poden trobar moltes de coses: condoms, xumets, gels, xampús i, evidentment, productes per alleujar mals, malestars i malalties. Aquesta setmana m'ho posam bons en una farmàcia. Hola, bona tarda. Hola, bones tardes. Volia fer-me a casa una farmaciola. Uep, tenim paraula. I ja de primeres hem de parlar d'aquesta paraula que no solem dir gaire bé. Si en castellà a un estoig o armariet amb gases, venes i aigua oxigenada per a casos d'urgència se li diu botiquín, és perquè aquest objecte equival a tenir una botica petita a casa. Com que en català deim farmàcia, a això li deim farmaciola, és a dir, una petita farmàcia. Molt bé. En seguida et dono el que pens que hi té que anar. Llavors tu me dius si vols tot o no, eh? D'acord. Mira, una botelleta d'alcohol i una d'aigua oxigenada per fer-te ferides. I això també, que surt fisiològic, que convé tenir-ho. Molt bé. També es poden fer netes ulls, si hi ha alguna petita entrada d'alguna busca o algo. Llavors tenim, hauríem de posar cotó, unes gasses estèrils i una solució de iode. Què més? I a més, unes tiretes, un esparadrap i unes venes. I llavors jo posaria un parell de coses de caixes bàsiques per tenir a les cases, unes estisores també, per si fan falta per les baranes o l'esparadrap, un analgèsic, un termòmetre i una pomada per crems, que és una cosa que pot passar molt sovint a casa. I un analgèsic, sí. Molt bé. Amb això ja això tenen, jo crec que cobriria més o menys tot el que puguem tenir de petit incident domèstic. Molt bé, molt bé. Sí. Moltes gràcies. Vols alguna altra cosa més? Els nostres concursants d'avui hauran de passar una revisió lingüística i hauran de dir 6 coses que es poden comprar a una farmàcia. Parlant clar. En una farmàcia pots trobar condons, panta dentífrica, crema per als grans, també pots trobar tirites, vendes i tobilleres. Cremes, xampús, gel, pasta de dents, aspirina, vaselina i no sé què més, ja està. En una farmàcia, direm les més atrevides, preservatius, esponges, gel de dutxa, aspirines pel mal de cap, per si no hi ha ganes. Quantes n'he dit? Quatre? Falten dues. Col·lutori bucal per fer bona oloreta a la boca i que hi ha un raspall de dents. Entrevista. Em dic Thierry Gutiérrez, soc de Navarra. Fa 2 anys i mig. Era la meva passió viure a Eivissa i al final he pogut arribar a viure aquí. No ho sé, vaig venir de vacances fa 10 anys i em vaig quedar enamorat i he pogut dir. Al principi va ser per una oposició, però m'he adonat que m'agradava molt perquè ja tinc el que necessito per l'oposició, però vull aprendre més. Al principi no, perquè va ser per força, però ara sí. Jo crec que com totes les llengües, la pronunciació.
Sí, hi ha una que m'agrada molt, que és la paraula ensinistrar. M'agrada per la seva procedència, perquè és molt curiós que en català vol dir una cosa i en castellà és l'altra. La diestra de la dreta i en català és de la siniestra. És molt xula aquesta paraula. A la secció Noms de Lloc visitam avui una banda que és més important de nit que no de dia. I no parlam de les discoteques, sinó de Silla, des Botafoc. Noms de Lloc. El nom de lloc d'aquesta setmana mos il·lumina de nits i mos assenyala el bon camí de retorn amb sollegut entre les fosques de l'etimologia i el perill de les roques. Es Botafoc designa actualment l'antiga i petita illa avui aferrada a la terra d'Eivissa i es far que s'hi alça. El nom, Botafoc, és la unió de l'expressió botar foc, que equival a també l'expressió feta calar foc, és a dir, encendre amb foc o fer que cremi alguna cosa, com ara una pila o un feix de llenya. És per això que sembla evident que el nom d'Es Botafoc és a resultes de la necessitat d'assenyalar amb foc, talment com el far actual, aquell pas i el perill de les culls que s'hi trobaven. I ja deu venir d'antic, perquè el nom de Botafoc ja el trobam documentat en la descripció de 1536 d'un atac contra la vila d'Eivissa de 12 galeres i un bergantí de turcs i francesos. En tot cas, no hem de perdre mai la claror del foc que ens assenyala el bon camí i recordar que Es Botafoc s'escriu modernament sense cap H final, i que sempre ha de portar en minúscula, com en tots els topònims que en duguin, els articles que l'acompanyen. Ara ja tenim la informació a la feta, sí? I ara tinc mal de coll. Web, tenim paraula. A Eivissa i Formentera també ens fan mal les coses, i quan ho deim, emprem aquesta paraula, mal. I ens podem fer mal o ens poden fer mal. Si ens feim mal, vol dir que mos hem romput un dit o mos hem tallat, per exemple. I si ens fan mal, normalment parlant de dolors. És a dir, en català, a la cefalàlgia li deim mal de cap, a l'angina mal de coll, i així mal de panxa, mal de queixal, mal d'ossos, mal d'esquena... Sí, et daré uns comprimits per xuclar i un spray, que això t'anirà molt bé pel coll, així. Prenyant aquestes dues coses, sí. I llavors estic com cruixit. Cruixit? I tens també congestió? Sí. Molt bé, doncs... Uns comprimits efervescents d'aquestos, els de desfàs dins aigua. I tinc molta tos. Bé, doncs amb un xarop jo crec que anirà bé. Si veus que no, doncs vas al metge. I els ulls em couen. Et couen? Molt bé. I d'un col·liri que et pots anar posant 3 o 4 vegades en el dia. Molt bé. És molt suau, això. Tot això ja estic curat. Esperem que sí, si no vas al metge perquè vol dir que és més greu. Moltes gràcies. De res. I això és tot per avui. Recordeu, al metge i a la farmàcia, traieu la llengua.